Arrenquem la parella, arrenquem la parella. Un moment, tot és molt més complexa i tot funciona a la manera de xarxa, no? Des de quin privilegi podem pensar a trencar la parella? Des del privilegi de no dependre de ningú per tenir els teus papers de residència? Clar, des de tot això trenquem la parella, aleluia, no? Trenquem-la. És com quan et diuen, allibera't sexualment, no? Si jo ja vull. El poliamor és tan masclista com qualsevol altra cosa. És masclista, racista, és classista, ho té tot. El problema de definir un moviment com a ètic en si mateix és que fica sota la catifa totes les violències que ja s'estan generant. La monogàmia d'entrada és un sistema, no és una pràctica. I és un sistema que el que fa és organitzar els nostres vincles, els nostres afectes, de manera jeràrquica, posant a dalt de tot la parella i que a més utilitza per aguantar aquesta piràmide dinàmiques d'exclusivitat, exclusió i de confrontació. Això és el que jo anomeno pensament monògam. És a dir, més enllà de com funciona l'estructura en les nostres relacions familiars i sexoafectives, com aquesta estructura, si l'arrosseguem, aquesta idea d'un nucli, a més reproductor, un nucli identitari reproductor jeràrquic que organitza, no?, totes les pertanyences que tu tens i la fa de manera confrontacional i excloent, això és la base mateixa de la nació. I a Catalunya hem tingut una bona lliçó de com funcionen els paràmetres de patriotisme i de nacionalisme, que són dos fragments diferents del mateix recorregut, però són dos fragments diferents. Tot el que ha passat en aquest país, jo espero que ja comencem a estar en el moment de que ho puguem analitzar amb una mica de calma i preparar-nos perquè aquest procés d'independència no torni a passar per aquests paràmetres.